Granollers, de moltes viles dels països catalans, encenem les torxes per solidaritzar-nos a totes les nostres preses i exiliades i denunciar la seva situació. Un any més, la repressió continua el seu camí de persecució judicial i detencions militants independents i de tot tipus de dissidències polítiques en una espiral repressiva que no sembla tenir un altre aturador que aconseguir la plena llibertat com a classe i com a poble. La lluita del dret a l'autodeterminació, la defensa dels drets socials, la República Catalana i altres moltes mobilitzacions que reclamen la llibertat, topa amb un estat cada volta més autoritari que utilitza la repressió com faria un estat feixista. L'estat espanyol posa en joc tota L'estat espanyol posa en joc tots els seus recursos per frenar com sigui les ànsies de llibertat del nostre poble. El sistema judicial heretat del franquisme inventa causa contra l'independentisme. La policia creant muntatges i falses acusacions amb operacions de seguiment i càstig. Els grups feixistes campant lliurement amb impunitat i els mitjans de comunicació amagant el que no convé, manipulant i justificant-ho tot segons les seves conveniències, de servei a la monarquia borbònica i a un capitalisme d'explotació salvatge i corrupte. Recordem i mai oblidarem les detingudes del 23S, amb 3 mesos de presó injustificada, amb aïllament, detenció i tortura psicològica i encara ara acusats de terrorisme. Les joves detingudes en la revolta d'Okinawa, vexades i maltractades a les furgones policials i comissàries, o els que han estat deportats com Nayó i els milers de persones membres del CDR, antifeixistes, comunistes, anarquistes o simplement cantants que han estat detinguts, acusats i empresonats, i encara altres que estan pendents del seu ingrés immediat a la presó, com l'Adrián Sas i el Francisco Garrobo, amb una condemna de més de 3 anys cada un, o en Marcel Vivet, amb 5 anys de presó, o en Joel Muñoz, a qui la Fiscalia li demana 18 anys de presumptes delictes informàtics contra l'Estat. Són ja més de 4.000 persones represaliades, 800 persones ferides, algunes de gravetat, com les 4 que han perdut un ull. De les que l'estat espanyol va iniciar, des que l'estat espanyol va iniciar la ràtzia contra la nació arran del referèndum d'autodeterminació de l'octubre de 2017, i haurem de recordar amb ràbia i tristor que entre aquestes causes judicials pendents hi ha una trentena on la Generalitat de Catalunya es presenta com a acusació particular. I així, paradoxalment, des de les més altes instàncies, les institucions autònomes se'ns demanava que apretéssim els carrers mentre que els advocats a sou de la Generalitat preparaven les acusacions contra els que ho feien. Com els joves alsassos, els independentistes gallecs, els presos polítics bascos o els antifeixistes encausats per solidaritzar-se amb la nostra lluita. També volem recordar aquells pobles d'arreu del món que lluiten incansables per la seva llibertat com els palestins, els kurds o els saharauis. I així, com parlant dels lluitadors incansables i solidaritat internacional, ens ve al cap la nostra companya Lola, granollerina, lluitadora històrica infatigable pels drets socials, l'autodeterminació dels pobles i la solidaritat internacional, que porta 30 anys de presó acumulada i més de 20 anys de presó continuada. Als seus 70 anys és la presa de més edat a l'estat espanyol. En aquest punt cal que mencionem la falta d'humanitat amb què gestionen les presons, la vulneració de drets, la restricció de visites, el control de les comunicacions, les polítiques de dispersió que els allunyen de casa seva, l'aplicació del règim de grau i FIES, que constitueixen una presó dins la presó i que també s'aplica a membres del CDR. Moltes l'arbitrarietat dura i extensa de repressió que hem aguantat i segurament molta encara la que ens resta per aguantar. És per això que us agraïm la vostra assistència i us encoratgem a persistir
sempre fins a la victòria, perquè si l'enemic és fort, més forta ha de ser la nostra voluntat. Avui, aquí, demostrem un any més que seguim en la lluita, perquè la lluita segueix, perquè som un poble ocupat, castigat i empresonat, que mai renunciarem a la nostra llibertat ni a la justícia. Fem que la nostra força es converteixi en una flama de solidaritat que travessi tots els murs de les presons contra les injustícies. Pels nostres drets, per les nostres llibertats, l'amnistia total.